Aquest vaixell de Baleària ha estat 5 hores esperant a la badia d'Alcúdia per poder atracar. La força del vent ho feia impossible. A bord hi viatjaven més de 500 passatgers. Un d'ells ens ha enviat aquestes imatges. Bon vespre, el ferri Martín i Soler ha salpat de Maó a les 11 del matí i havia d'arribar al port de Ciutadella de vers les 3 de l'hora baixa. Finalment ho ha fet passades les 8. Tot d'una, escoltarem el testimoni d'una de les passatgeres. És la darrera hora d'una jornada marcada pel temporal. El vent ha arribat als 90 km per hora a Mallorca i a Menorca, ha superat els 80. El port de Ciutadella roman tancat i el de la Sabina ha reobert a les 2:30 de l'hora baixa. A Santa Pons, la força del vent ha cobert d'arena el passeig i ha obligat a tancar la via al trànsit de vehicles. Durant les pròximes hores, sembla que el vent afluixarà i demà diumenge, torna la tranquil·litat. Toc d'una, actualitzarem aquesta informació, titulars, i començam. Els residents del poblat, conegut com El Hoyo, s'organitzen per evitar-se el nou Son Banya. Diuen que es constituiran com a junta de veïns per denunciar per calúmnies i afirma que seran el relleu de supermercat de la droga. L'Ajuntament de Palma ja ha pres mesures per evitar que això passi. Més de 1.000 persones viuen en aquesta urbanització a prop del Secà de la Real, a Palma. Somos trabajadores, vendedores. Protesta dels policies locals interins de les Illes. Prop de 150 agents s'han concentrat avui a Palma per reclamar estabilitat laboral. Denuncien que abans de l'estiu els municipis balears podrien perdre 1.000 policies per la situació d'interinitat que pateixen i per la falta d'oposicions. El mercat hippie de les Dàlies a Eivissa encata temporada amb bones perspectives de venda. Des d'aquesta setmana ja funciona a ple rendiment, amb més de 230 paradetes obertes. Es calcula que avui hi hauran passat unes 10.000 persones. I l'Ajuntament de Solla negocia un acord amb l'antiga funerària Lloret Ortega per adquirir 140 nínxols. L'objectiu seria destinar-los a persones sense recursos que no disposen de tomba pròpia. Una necessitat per al poble, ja que les que té reservades actualment per aquests difunts estan pràcticament totes plenes.